Seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu. Avui volem parlar-vos del Retaule de Sant Llorenç, una iniciativa que ha sortit d'aquí de la nostra ciutat, i ho volem fer doncs, amb una de les persones que s'ha encarregat de la realització i la coordinació d'aquest, podríem dir, esdeveniment. Ell és en Salvador Obiols, i el tenim aquí, als estudis de Ràdio Sant Feliu. Salvador, molt bon dia i benvingut. Molt bon dia a vosaltres. El Retaule de Sant Llorenç. Jo haig de ser sincera, quan vaig sentir a parlar del Retaule de Sant Llorenç, jo m'imaginava un retaule com els que hi ha a les esglésies, un retaule pintat, exacte, un sí, retaule... Sí, sí, un retaule és un retaule, està pintat, és una cosa que hi ha a les esglésies, i a altres llocs, que no sí, sí. Esglésies. I la història és aquesta, no? És el que es plasma en el retaule és la vida d'aquella persona, d'un sant o santa, i això és el que nosaltres hem volgut treure al carrer, no? És a dir, aquesta idea va sortir fa 16 anys. El senyor Joan Torres i Viver va anar a Àustria i a Salzburg, a la catedral de Salzburg, va veure doncs, les escales de la catedral que representaven el patró de la catedral, i ell va dir, això podríem representar-ho també a Sant Feliu. I aquesta idea, que ens va convocar uns quants i ens ho va explicar, doncs no va quallar, no va quallar. I ara, doncs... Estem parlant de fa 16 anys. 16 anys, 16 anys. Sí, no, 16 anys. I ara estem immersos en les festes dels 500 anys de la catedral parròquia, i lògicament va morir fa 3 anys, em sembla, el Joan Torres, i jo tenia una espineta clavada de no haver fet el retaule en vida d'ell. I al tanatori li vaig prometre allà que aquest any faríem el retaule. I gràcies a molta gent, a tota la gent, als actors, a la companyia Enric Borràs, als tècnics, a les colles, a l'Ajuntament, a la parròquia, al rector, al bisbat, és a dir, s'ha fet possible. Salvador, per què fa 16 anys no va ser possible? Què és el que ho va impedir? Bueno, la situació, també les ganes. Les ganes dels mateixos que vam ser convocats, doncs, un ja veu que allò no anirà lluny, no? A vegades passa, no? Fas una reunió, poses un projecte sobre la taula i, no acaba, en el moment de posar-lo sobre la taula ja saps que allò no anirà enlloc, que no anirà enlloc. Ja pots parlar 2 hores, 3 hores, no anirà enlloc. I això és la sensació que hi va haver i la sensació que real i no es va fer. I en canvi ara, doncs, haig de ser molt agraït amb tothom, jo l'any que ve farà 60 anys que dirigeixo les Caramelles de Sant Feliu, per tant, tots aquests i molts d'ells han passat per mi, i quan els vaig demanar doncs, de tirar endavant la taula, doncs no et podem dir que no. I això va fent una bola, una bola que va baixant de Santa Creu, va baixant una bola de neu, que al final doncs, inunda la ciutat i la gent doncs té ganes i s'hi posa i ho fa. I aquí és on s'ha d'agrair la disponibilitat doncs, de tots i cada un dels actors que són de la companyia Enric Borràs, que estan fent un esforç titànic perquè això surti bé. Bueno, tenim present que hem tingut juliol i agost, que quasi no és hàbil, doncs el setembre, i el 5 d'octubre, que ja hi és. Vull dir, estem aquí, no? Hi ha tot un tema tècnic importantíssim de realització del retaule, però un tema brutal, tècnic, que s'ha de conjuminar tot això. És a dir, és com aquell que vol fer una paella d'arròs, no? Sí. Ho té tot. Té tot, però després això ha de posar-se dintre la paella i, a més, ha de quedar bo. Doncs això és el que... Els ingredients hi són. Tots hi són, tots hi són, i sincerament, miri, jo tinc un avantatge, de vegades això és molt trist, però és així, que ja l'he vist al retaule, jo ja hi he estat al retaule, i el retaule serà un èxit. Jo dic així, tranquil·lament, perquè serà un èxit. I aquelles persones que no hagin vingut a veure'l, després els hi sabrà greu, perquè els que han vingut els hi diran va ser molt maco, va ser molt, molt emotiu, perquè és molt emotiu. És molt emotiu. Primerament, d'un noi de 34 anys
jove, d'Osca, que va a Roma, que és diaca de l'Església, que el papa li demana, diu, tu seràs el responsable dels pobres de Roma, d'administrar els diners pels pobres, i que, bueno, l'emperador, Sixte II, doncs diu, escolta'm, això de l'Església, com ha passat tantes vegades, fora s'ha acabat, els persegueixen, el papa el maten, el Llorenç vol anar amb ell, i bueno, i aquí doncs és on entra l'escenografia de que l'emperador li diu al centurió, porta'm el Llorenç aquest, perquè aquest té els calés, no? Aquest té els calés. I Llorenç, quan l'emperador li demana els diners de l'Església, cap de tres dies li porta els pobres de Roma, els pobres de Roma. I què vol dir això dels pobres de Roma? Doncs els pobres de Roma són els pobres d'avui. Això no ha canviat en 2.000 anys, malauradament. En aquell moment, el panis ad circum, era el pa i circ, doncs és que els ciutadans romans tenien dret, els de Roma, a tenir un pa cada dia i una entrada per anar al circ. Els que no eren ciutadans romans no tenien cap dret, no existien, no existien, malvivien. Les vídues malvivien perquè estaven desprotegides. Bueno, el cap era el marit, per tant, mort el marit, mort el perro, mort la ràbia, s'ha acabat. Sí, sí. I això, avui, estem allà mateix. Tenim els immigrants, tenim els exiliats, tenim la gent doncs, que ha perdut la feina, famílies amb crios doncs, que no poden arribar a final de mes, i això ho sap molt bé aquesta casa, els serveis socials, doncs, que atenen a moltíssima gent, a moltíssima gent, perquè els ajuntaments, al final de tot plegat, són els primers, la primera administració que rep a la gent i que ha de solucionar els problemes. Les persones grans, que cobren pensions mínimes i que no tampoc arriben, la pobresa dels infants... És a dir, hi han tantes pobreses com hi havia llavors. La història no ha canviat. La història no ha canviat. Per tant, també és cert i és bo, que a través de Càritas o a través d'altres entitats, doncs tenim infinitat de Sant Llorenç. Molt Sant Llorenç. Molta gent que ajuda, molta gent que col·labora, molta gent que dona per ajudar aquestes persones i aquestes entitats a ajudar. Per tant, la història, ja veu, no canvia. I aquí a Sant Feliu, molt de voluntariat, també. També. Sant Feliu, també, Càritas té molt de voluntariat, a la diòcesi hi ha molt de voluntariat, a tot Catalunya hi ha més de 12.800 voluntaris a tot Catalunya, vull dir, és un exèrcit de gent que es posa ajudar la gent. I això jo els hi dic al Sant Llorenç d'avui. Salvador, comentaves que fa 16 anys es va fer un intent. Potser l'espera ha valgut la pena en el sentit de que precisament coincideix amb els 500 anys de la parròquia, no? És un bon moment per fer aquesta taula. Sí, jo crec que sí. Ha madurat. Perquè el Joan Torres i Viver veia un acte sacramental, no? Un acte sacramental, un retaule, un acte sacramental. I jo no l'he vist com un acte sacramental, només, sinó que he volgut vincular l'acte sacramental, la pobresa d'aquell temps, amb la pobresa d'avui i el per què celebrem la Festa Major. Hi ha una munió de joves que formen part de les colles i que surten de festa i que ens fan la festa, que ens fan la festa. I que molts han descobert ara el per què surten a fer la festa. Joves i no tan joves, eh? Bueno. Perquè segurament hi ha moltíssima gent que desconeix. Possiblement. Doncs celebrem la Festa Major, per exemple, Sant Llorenç, no? El 10 d'agost, perquè el patró de la parròquia, de la catedral, és Sant Llorenç. Com a Molins de Rei, la setmana passada van celebrar Sant Miquel. Perquè el patró de la parròquia és Sant Miquel. I Sant Joan d'Espí celebra Sant Joan, la Festa Major, perquè Sant Joan d'Espí, Sant Joan és el seu patró. I així ens aniríem veient els 900 i pico de municipis de Catalunya. I podríem mirar els municipis del món. Perquè som així. És a dir, hem nascut al voltant de les parròquies. Després hi haurà més gent a les esglésies o menys gent, hi haurà més gent que practiqui o menys gent, però hem nascut, som fills del voltant de les parròquies. Sí, sí.
tots els pobles i totes les ciutats van començar ja al voltant de la parròquia. Al voltant de la parròquia, sí, es van anar extenint. I si mires els planells de Sant Feliu antics, doncs veus la parròquia al mig i que la ciutat va creixent, va creixent, va creixent, i al final creix. I després, escolta, quan creix molt, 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 s'han d'obrir altres parròquies per aglutinar la gent d'aquella zona. Ja està. Vull dir, això és el que... El que podríem dir del Retaule de Sant Llorenç és que, per dir-ho d'alguna manera, aquells dibuixos, no? Aquelles pintures, cobraran vida. Exactament. És així. El mateix Joan Torres i Viver va pintar un retaule, que estarà al programa que donarem a tothom a la plaça de la Vila. Doncs això és un retaule, no? Mira, és això. Sí, sí. És això. Per tant, hi ha els pobres d'avui que estan necessitats i hi ha Sant Llorenç al mig amb les garelles cremant. Perquè li va gastar una broma que no es pot gastar mai amb un que mana, i mana molt, com César, no? Li va demanar la riquesa i li va dir que la riquesa de l'Església era molt més rica que l'Imperi Romà, i que la riquesa de l'Església eren els pobres. I, lògicament, es va emprenyar. Clar. Sí. I a partir d'aquí, doncs, li va dir, pagaràs amb la vida, amb el foc. I el va fer cremar. Ja està. Això està verificat, existeix, i està documentat, i, per tant, doncs, Sant Llorenç va donar la vida per defensar els pobres. Per defensar els pobres. Com deies, és una història que encara que sigui passada, segueix sent present, i, per tant, és una història extrapolable a molts altres pobles i ciutats. No sé si us heu plantejat de poder fer aquest retaule a altres indrets, més enllà de Sant Feliu. Bueno, hauríem de canviar el sant, hauríem de canviar la pel·lícula. S'hauria d'anar adaptant, no? No, això no ens ho hem plantejat. Els retaules normalment són per la ciutat, pel lloc on hi ha el sant en qüestió. Sí que se'n poden treure, doncs, trossos per poder fer amb altres localitats, no. Aprofitant els 500 anys, s'ha fet aquí a Sant Feliu. El dissabte farà una nit preciosa, a més, no plourà, plourà avui, dissabte no plourà, i a més acompanyarà. Estarem a 22 graus, que s'estarà molt bé a la plaça de la Vila, i recomano a tothom que a les 7 de la tarda cobrirem les portes per poder entrar, doncs la gent vingui d'hora, tot i que la representació serà a 8:45, doncs per poder agafar seient, Ara m'estava mirant el programa i, a banda de totes les persones que de forma voluntària fan d'actors i d'actrius per donar vida, no?, als personatges que apareixen en aquest retaule, també hi ha moltes entitats que hi col·laboren, i déu-n'hi-do l'equip tècnic que ha calgut per fer realitat aquest somni, no?, de fa 16 anys. A mi m'ha tret moltes nits, perquè això no és un escenari. No ho fem al centre parroquial. No s'aixeca el taló i les coses més o menys estan en ordre, sinó que aquí l'escenari té 28 metres per 10 de fondària i, hi ha 4 escenaris dintre de l'escenari. Per tant, s'ha de coordinar això, s'ha de coordinar l'imatge, s'ha de coordinar el so, s'ha de coordinar tot el tema de la llum, s'ha de coordinar tot el tema dels efectes especials, que hi són. Per tant, és una macro representació. Jo l'altre dia vaig espantar perquè Maricel se'ls va espatllar el barco, el vaixell. Sí, efectivament. Doncs, a més, a la segona cançó. A la segona cançó. Tot just havien començat. Per tant, ara imaginis aquí, doncs, que tenim tantes coses que s'han de sincronitzar, doncs que una d'aquestes coses peti. Doncs no vull ni pensar-hi. Perquè si alguna d'aquestes coses no va, no va res. Perquè tot està lligat, tot està vinculat. Tot forma part de la representació. Per tant, jo ho haig d'agrair, no? Jo crec que haig d'agrair incessantment, sempre més, a totes aquestes persones que m'han ajudat a tirar endavant el retaule. Sobretot el Josep Lluís Argemí i el Bernat Casanovas, que han portat la direcció
escènica i tècnica del retaule i tots els tècnics que hi han col·laborat, que són molts, i que aquí darrere d'aquests tècnics hi ha les empreses, també, per poder tirar tot això endavant. I no cal dir les colles de Sant Feliu que, bueno, pues que s'han llançat a ajudar-nos i a col·laborar en participar amb el retaule. Per tant, un agraïment immens, immens, immens a tothom. Doncs Salvador Biol, recordem, realitzador i coordinador d'aquest retaule de Sant Llorenç, que es podrà veure representat aquest mateix dissabte a 8:45 de la nit a la plaça de la Vila. Una primícia, Ja us espero, eh? No sí, heu pensat sí, sí. En venir, perquè sí. Nosaltres ho gravarem. Mm-hmm. Després ja us passarem la cinta, perquè farem una espècie de tràiler i es podrà linkar tota la representació després. Però serà un gran aconteixement. Doncs esperem que vagi... Per la capital de la comarca del Baix Llobregat. Esperem que vagi molt bé. Jo també. Moltes gràcies. Creuarem els dits, eh? Sí, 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 sí. I... Jo ensenyaré, de passada. Molt bé. Sí, molt bé. Cadascú, no? Cadascú la seva... Cadascú. L'important és que el temps sembla que acompanyarà. Això el ja temps és... acompanyarà. Això ja és una gran cosa. Ho he pactat jo amb el de dalt. No coincideix amb cap partit de futbol? No, tampoc? No, em sembla que no. Doncs, escolta, No, em sembla que no. Marcarem el gol nosaltres. Ho tenim tot. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies, Salvador. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres.